Aquest cap de setmana podeu descobrir tot el que us pot oferir l'economia social i solidària. A la Fabra i Coats trobareu gairebé 200 empreses que opten per una economia al servei de les persones. És la Fira d'Economia Solidària de Catalunya, un aparador que aplega una gran diversitat d'iniciatives empresarials basades en criteris democràtics, participatius, respectuosos amb el medi ambient i socialment responsables. Aquesta quarta edició aposta per una perspectiva feminista i plural i programa una quarantena d'activitats per a tota la família. A més, torna a la ciutat el Festival d'Arquitectura de Barcelona, que desvetlla què s'amaga rere les portes de 150 edificis. El 48 Hores Open House Barcelona suma enguany edificis inèdits. És un esdeveniment transversal que té l'objectiu d'apropar l'arquitectura i l'urbanisme a la ciutadania. Més de 50.000 persones van gaudir-ne l'any passat, totalment de franc, i 900 voluntaris van treballar per fer-ho possible. El Poble Nou és l'escenari aquests dies del teatre contemporani més compromès amb propostes innovadores i emergents. L'escena Poble Nou d'enguany té un caire social marcat i aposta per la creació de nous artistes, però també de consagrats. Les arts escèniques ocuparan espais singulars i sales del barri. Hi haurà teatre, circ, dansa i humor per a tots els públics. I si voleu conèixer el bo i millor dels mercats de la ciutat, no us podeu perdre el Mercat de Mercats. L'Avinguda de la Catedral s'omple una altra vegada de gastronomia amb paradistes dels mercats barcelonins, restauradors i productors alimentaris i vitivinícoles catalans. La cuina peruana és la convidada d'enguany del Mercat de Mercats, que també ofereix tallers i classes magistrals amb professionals de renom. No tindreu temps d'avorrir-vos si sou a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.